la sèrie fent un roc darrere cap al dret, roc, recuperem, ja tenim els dos estrats, mirem les diagonals, primer a la dreta, punta, baixem, i a l'esquerra, punta, baixem, i tornem a repetir els dos primers temps, el roc darrere i recuperem. Ara farem un nou estrat, pivotant mitja volta cap a l'esquerra, farem punta, baixem, i ara el roc cap a l'esquerra darrere, roc, recuperem. Farem el mateix a l'inversa, farem el teu estrat cap a l'esquerra i ara mitja volta a la dreta, baixem i una altra vegada per el darrere. Roc i recuperem. I ara farem una altra vegada el teu estrat, gira mitja volta, punta, baixem i acabem de girar la volta sencera, pivotant mitja volta més, per la punta i baixem. Farem un quic davant amb el peu dret, quic i un pas davant, i ara amb l'esquerra, quic i un pas davant. I ara farem dos quics amb el peu dret, quic, roc, recuperem i repetim el mateix. Quic, roc, recuperem. Farem un braç amb el peu dret davant, braç, primer temps, i ara 3 quick taps. 2, 3, 4. I el mateix amb l'esquerra, però pivotant mitja volta en el primer temps. I fent el braç amb l'esquerra, braç i 3 quick taps. 2, 3, 4. Ara farem un ball a la dreta. 1, 2, 3, per cap a la punta en l'últim temps, i un rolling repall cap a l'esquerra. 2, 3, i un escap. Marcarem una diagonal davant, obrim, fent dues obertures, dreta, esquerra, i tanquem, girant mitja volta cap a la dreta. Tanquem dreta i tanquem esquerra. I repetim el mateix. Dues obertures, obrim, i tanquem, girant mitja volta. Tanquem. I l'últim 8 és un toe touch amb el peu dret davant, touch, un pic en diagonal, un roc darrere, 3 i 4. Els últims 4 temps, col·loquem els peus en primera posició, fent un angle, estesa, un hold, una pausa, i els últims 2 temps són oscil·les a la dreta, i recorrem la posició inicial. I ja acabat l'experiència.